0 a 12. They say that the moon that shines up above is shining there for you and me. They say you belong to somebody new, but tonight you belong to me. The stars No he fet mai cap gol. Tu no has fet mai cap gol? No, ningú. Ningú no ha fet ningú gol. Què? Ningú. Un de les grup era fora de joc. No hem marcat encara en cap gol, però quasi aconseguim marcar-los. Una persona quasi va marcar, però no ho vaig veure. 0. Sempre acaba en 0. 1, 2, 3, go. Pues mira, un dia vaig anar al meu terreno que tinc i vaig descobrir la porteria i ser porter. Spider laughing at the snow. Maybe that spider knows something that I don't know, 'cause I'm goddamn cold. Algunes vegades no l'agafo en les mans, però algunes vegades me'n recordo i l'agafo en les mans. Lovely moon, you're lonely and you're blue. Però no fa por la pell. Change, but then again we all do too. El que m'agrada és parar-me a les pilotes i ja està. Sí, tinc molta feina. Moral no les falta, además no les tiene que faltar. Porque aunque pierdan por muchos goles, nunca se van mosqueados a casa, ni cabreados, ni nada. Margatany és el millor. Sí, senyor. Margatany és el millor. Sí, senyor. Margatany és el millor. Perquè juguem contra els de segon i som més bons. Som massa grossos, massa grans. Però es fan més passes i nosaltres no fem tants passes. Deu ser perquè estem molt nerviosos o perquè no se la pot parar totes a l'Àrit i en Marca no. O potser que ells són més grans que nosaltres i saben més. Això deu ser. Aquest equip és una pedrera de porters. L'any que ve marcarem. Perquè són els que més practiquen, els porters. Tenim els millors porters de la campionat, però amb diferència, El que tenim avorrits, pobres, el porter del contrari. Aquest es passa el partit mirant-s'ho.
que no guanyarem perquè normalment sempre perdem. No ho sabem, però segur que parlarem. Per què? Perquè com sempre perdem. Un dia ens van fer 20 i un dia ens van fer 9. I això jo em vaig quedar però amb la boca oberta perquè aquests no eren tan bons. Aquests no eren tan bons. I per això van marcar 9 gols. El partit que em van fotre menys gols van ser 11 gols i el que més van ser 27. Però bueno, ells juguen, s'ho passen bé, aprenen, saben respectar l'adversari, saben respectar els seus companys, saben ajudar l'equip i això. Encara no hem fet cap gol tampoc, però bueno. Que em ficaré content, saltaré, cridaré i em ficaré com un boix. I ja està. No sé, que el Carlos estarà però supercontent i nosaltres però que sí. I si un dia el marco jo estaria tan content que sortiria volant. ¡Vamos! ¡Ay! Casi, ¿eh? Hemos tenido muy pocas ocasiones así en toda la temporada, ¿eh? Esta ha sido de las más claras que hemos tenido. Una millor jugada de l'any perquè ha sigut una oportunitat clara de gol. Normalment no ho fem, això, eh? Doncs està bé, està bé. Avui està entretingut. Passar un parell de vegades a mig del camp considerem Això ja és un èxit, eh? Duarte va. Mira. Xavi. Hoy podíamos dar la campanada y meter algún gol porque tenemos hoy el equipo, digamos, de gala. Y hoy podría ser algún día bueno para meter un gol. Però ara que els tenia. Ara comencen a tindre una mica la clara. Al principi de la Lliga era tremendo, no ho sabien. No ho sabien, no sabien cap on tenien que anar i normalment se'n anaven cap a la seva porteria. Que encara ho fan ara, però bueno, cada vegada ho fan menys. Si no marquem ens dona igual perquè ens ho passem bé i si no l'entrant ja marcarem gols. That's true. Let me